El Flix de Somalla. Contemplem i escoltem el mar batent al Flix. El Flix de Somalla està declarat Geoparc Mundial per la UNESCO. La sèrie Joc de Trons va ser rodada en aquest paratge de fils de navalla. La paraula Flix prové de l'alemany i vol dir fluir. El Flix és una formació de capes de materials d'origen sedimentari, on s'alternen una capa de roques dures, calcàries, pissarroses o sorrenques, en capes de materials tous, margues o argiles. Aquestes capes es varen anar depositant al fons del mar de manera alternativa. La formació de cada capa va trigar uns 10.000 anys. Les capes dures corresponen a períodes freds i les capes toves corresponen a períodes càlids. En total, al Flix hi ha informació de més de 50 milions d'anys, Cretaci superior i terciari. Quan les plaques tectòniques ibèrica i europea varen col·lidir, les capes sedimentàries de roques dures i toves varen aflorar. L'erosió del mar i les inclemències atmosfèriques han conformat el Flix. En el Flix s'hi troben fòssils ammònids,